el miliari de la via romana que passava per aquí. La paraula milla ve d'aquí. La paraula milla. El Miliari de la calçada romana, al segle I. Aquesta és la mateixa calçada romana, que és del segle II, i aquí veurem el tall de calçada que es veu. És aquí tocar el pin? Ah, vale. Què dius que? És aquí tocar el pin, la via. I de Colomers devia anar cap a Verges, cap allà on sigui poder Torroella. Però això devia venir de Girona, no? De la via Augusta, sí, que està d'aquí de Cervià. De Cervià. Però guaita, no? Hi ha talls molt macos, Hi ha terra, suposo. Poder ser, deu estar enterrat. No vull pas dir que alguna llosa no hi faltés, però hi ha talls encara que són intactes per aquí baix, també. Trobes alguna llosa grossa, que suposa dir per aguantar l'aigua, o... No sé, jo a les vies romanes sempre ho he trobat, això. Vull dir que m'ha fet gràcia. Déu-n'hi-do el tall que hi ha. Ui! Això no... Mira quin tall més maco. Hosti, sí. Aquí hi havia com una espècie de ressalt, aquí. L'estop, el semàforo. Per on passàvem ben i per la passàvem més sala. Hi ha 1 quilòmetre de via que es vegi o no? 300-400 metres. Anàvem molt rectes, saps? Vull dir que, en principi, podríem ser molt bé cap allà on va petar això. Home, recte no gaire, feia moltes curves. Perquè hi havia un patnet jo, que vam anar a pico i pala per poder fer una mica de... És que és intacte, vull dir, aquí sembla que ens hauria de sortir la quàdriga aquí darrere aquesta curva. Al tanto, que no ens atropellin. Sí, sí. I a partir d'ara, aquí fa una curva, queda molt... Saps? No queda tan vistós, no? No, sí, no, vull dir... Desapareixen les lloses. Bueno, aquí encara n'hi ha d'allò. Bueno, llosa o pedra, sí. Sí, bueno, sí. Però encara es veu que aquí havia sigut empedrat això aquell temps. Passa que l'aigua i el temps i deu haver anat descarnant la terra. A partir d'ara va fent... 7 metres de suposicions. Però l'amplada sempre es deu mantenir encara. Sí, l'amplada sí. O sigui, el que falla són la pavimentació, diguéssim. Sí. Home, sembla com si amb el temps aquí ja no m'atreveixo a... Aquí el marge va seguint de les pedres. Sí, i el terra ha sigut arreglat. Vull dir que això... Sí, el terra amb el temps. O si s'excavés podien caure les lloses a sota. Poder sí. No ho sé. Però esclar, aquí com que s'hi passa més bé amb una mica de terra a sobre que pas amb les lloses aquelles, perquè aquests romans també eren una mica bèsties amb aquest asfaltat que feien. Bueno, més que un asfaltat era un empedrat. Aquí el camí desapareix. No desapareix, continua, però no té referències de que sigui el camí romà, això. Però bueno, pot ser, Sí, el camí podria ser que continués cap allà dalt, però... Sí. I ja t'he dit que la via Augusta passava per aquestes carenes de per aquí. Per tant, era una desviació de la via Augusta, però a un... allò, a qüestionar el capellà de Sant Jordi. Penso que era el de Sant Jordi. El coneix bé, el capellà de Sant Jordi, això? Sí, penso que era el de Sant Jordi, que em van dir. Aquell que me va ensenyar aquesta via Augusta em va dir, aquell diu, escolta, t'he marcat el miliari i t'he marcat de tot. Diu, però no el diu perquè té por que se'ls emporti. Aquí... Això què és, terme de Flaçà, això? Això és terme de Flaçà, sí. Aquí al terme de Flaçà trobem aquest altre camí, que seria un altre tros... No sé si és Sant Joan de Mollet, el terme. Aquesta via romana que serveix. Aquí van passar unes quantes quadrigues. I ara entrarem en un tros que hi ha a l'empedrat de la via romana. És tot el que es veu, no vaig perseguir més, però vull dir que... Sí. Això es va fer malbé. El tall llarg, diguem-ho així, es va arrencar. I o sigui, ara cap aquí iríem a parar a la zona de... Flaçà, que hauries aquest tall cap aquí, o cap a la Pera. Cap a la Pera i cap a Millàs. Aquí passaríem, sí, passaríem. Aquí van fotre uns rocs de cuidado, aquí, Sí. Les pedres del fetge. Aquí, com surt el sol, trobem el camí. Com en diríem d'aquest camí? Camí de Mavalls, de Salrà. Camí de Mavalls. Mavalls, perquè és Mas Valls. Sí. I això és un autèntic camí romà. M'agradaria saber què passava quan es trobaven.
Mireu quina pendent aquí, per pujar amb el cavallet. Hi ha molta perdissa, però ja es veu la paret. Bueno, sí, Hi ha la paret, l'altre costat paret també. Sí, ara hi haurien d'haver les ratllades dels fulls del carros. Als costats, no? Sí. Sí, aquest camí des d'aquí, que és la zona de Celrà, tiraria cap a Sant Martí Vell i després a Millàs, no? A la zona... Sí, bueno, sí, en direcció... Si Riuràs, la Pera, no? La Pera, sí. Bueno, a Madremanya i Altai. Madremanya, sí. Cap I a la després, Pera. Sí, cap a Millàs, que és al costat, allà hi havia la bifurcació, i es portaria un braç cap al riu, cap al nord, sí. I l'altre seguiria cap a la Bisbal. Avall, sí. Fes cara de parador romà. Cara de romà, no? I aquest és un autèntic camí romà. Com veieu aquí, a prop de Torroella, 4 passos de Torroella, tenim romanos, no? Aguantar el pal aquí. vies romanes autèntiques de cabdal importància.